Hola a tots, em dic Roser Maresma i formo part del Casal Català de Brussel·les. Avui, com tanta altra gent, també us vull recomanar un llibre i és el llibre d'un autor que aquest any del qual en celebrem el seu centenari. No és l'únic. Jo avui us vinc a presentar aquest llibre de Joan Fuster, però ja sabeu que també hi ha el centenari de Gabriel Ferrater. Per tant, és un any de moltes celebracions, però he triat Joan Fuster perquè és un dels pensadors cabdals de la nació catalana completa, no només del Principat, sinó, evidentment, dels Països Valencians i com s'articula això, aquest debat polític que encara avui està obert, no? Ell és un dels autors fonamentals per entendre com això s'ha d'articular i com ha de ser, i crec que és vigent encara avui. Per tant, us recomano aquest Escrits de combat de Joan Fuster, de les edicions 3 i 4, que estan recuperant per l'ocasió tots aquests llibres. Que tingueu molt bona dia de Sant Jordi.